Els dofins sí, els dofins no, els dofins feim un gran bot. Els dofins sí, els dofins no, som més ràpids que un avió. Els dofins sí, els dofins no. Classe Picasso. Com és el dofí? Té la pell llisa i suau. Té una pila que fa respirar. Com un ocell. Té una aleta que va. L'aleta dorsal. La aleta pectoral. Quins tipus de dofins n'hi ha? Rosal. Tacat. Tacat, la orca, rosat, el mular. Molt bé. Com dormen? Amb una taca i amb una altra ull. Per què? Perquè t'hauran de sortir a la superfície. I per què més? Perquè si no se li ataquen. Molt bé. Que són mamífers. Mamífers? Què més? Mamífers? Cetacis. Molt bé. I quan són grans? Calamars, Calamar. gambes Ambas i foc. i què més que hi ha? I gran. Tenen enemics? Sí. Qui són? L'orca. El tauró. I què més? Les xarxes? Els pescadors. Quan són petits, què mengen? La lletra de pare. I com respira? Amb el espiracle, canula i el tanca. Amb cafè i xou. Marcos, i què més? La mare va nedant amb el fill. Fins als 5 anys. Com neix el dofí? Primer surt la cua i després la mama li porta a dalt. Salta i balla, Lucy, tiruli, ruli, ruli, cap aquí, cap allà, gira voltes cap aquí, cap allà, gira voltes sense parar. Al cap de Lucy, tiruli, ruli, ruli, cap aquí, cap allà, gira voltes cap aquí, cap allà, gira voltes sense parar. Amb el... I després de...